És un plaer retrobar-nos aquest any tots plegats i amb una presència tan nombrosa per celebrar el Dia de la Constitució en el seu 30è aniversari. Els gairebé 750 anys d'història que ens precedeixen exemplifiquen de manera punyent la raó de ser del Coprincipat. Per tant, des d'aquí demano serenor en els debats quan parlem de la nostra configuració, perquè la solidesa del nostre país és un bé preuat que hem de tenir present en tot moment. Permeteu-me que des d'aquí, a les portes d'unes eleccions, apel·li a la participació de totes aquelles persones que poden exercir el dret al vot. L'abstenció no deixa de ser un fracàs col·lectiu, perquè implica que la construcció institucional a la qual m'he referit no assoleix la solidesa a la qual hem d'aspirar.